¡La punta de la falla! ¡La punta de la falla! La punta? Amb una mare veu us vaig apuntar a tots vosaltres falles. Sempre aneu de per ahí tallant els carrers que no es poden viure. ¡Mica, señora! ¡A la merda! ¡Si eso es una oferta de hermano! ¡A la merda! ¡No mames! ¡La punta de la falla! La falla! És que m'encanta la falla! Això que feu per els carrers, les mascletades, el xupinazo! És que m'encanta! I quan aneu per el carrer, en el Santa Apuntes, és que m'encanta! En el Santa Apuntes, me xifla! Ai, mira, si plora y todo! Si vols, se vol apuntar a la nostra marxa. I ens pagar una quota, ja podem dir que ens fa el casal. Que cal pagar per això? Pues mira, com veureu és gratis, deixa. Que doneu. Si s'apunta el llibret i unes banderetes per a la balconera. El llibret, però això és de bades, no? Que té un muntó de publicitat. Sí, però és un detall. Pues dóname. Vinga, I les banderetes? això sí s'apunta. Però el que voleu no és que hi ha xambien en el barri. Sí. Pues dóname si les poses. Vinga, però si s'apunta pot gaudir de totes les activitats a la falla. Vols dir que si no sóc fallera no em deixo veure la planta ni la mascleta? No, això sí, pot veure-ho i podrà entrar al casal, consumir a la barra. Li donarem tiquets. Ah, molt bé. Dóna-me'ls ara i després vais a dir per una passada. Ara no volem. Ai, i si no tinc tiquets no puc consumir al casal? Sí, pagant, però després no són populars. Com de populars. Per una cervesa 80 cèntims. I per €1 li posem calcaus i tot. Molt bé, donen €1 i després baixe. No en tinc. Sol tinc via de 5. Vinga, donem-el i així basarem 5 vegades. Això després repetirem la falla que és el que voleu, no? Sí, clar. Vinga. Adéu. Però anem a veure. Estes senyores que se pensen? Que falleres són inútils o què? Ja està bé, no? Ja està bé. Vols fer el favor de callar, a més t'he hecho una raere i mos van a puntejar más si no pares de xerrar. Ai, perdonen. Ja me sente. Perdona, però creu que s'espitjoré. No. Sí, un dia vaig estar en casa i de sobte va sentir tremendes sorollets, no? I quan el so d'eixes sorolls va ser més intens, pim, pam, pum, vaig veure la resposta a les meves preguntetes. Tanques. Estava al carrer i festant en tanquetes i en una d'elles una fraseta. Què posa? Zona de pocs activitats, mascleta i concurs de paelles. Fill de puteta! Sí! De puta! Això. I què va passar després? Me puedes tener que creer. Esta és la veritat. No comencem. Per això estem així. Per acabar amb aquests sents menyspreables. Sers d'ultratumba que volen acabar amb els veïns. Per acabar amb les falles i els fallers. Ai, aquestos fallers acabaran aquí. Pues no me diu nada, morismonca, esto de collons, que cal fer-li un regalet a les de la Cordonó. Pues escolta, estaven totes mortes, no sé per què tinc que fer-li un regalet, però que necessitaran molt, no? Saleta, se tenim que anar així, però correguent, que per a salvar-nos dels fantasmes han vingut els caçafantasmes. I què fan així? Pues, què anem a fer? Caçar fantasmes? Dic jo, Pues mira, si vols casar fantasmes no te diré casi no n'hi ha, que no. Però si ne vols casar de veritat, n'hi ha un altre lloc on n'hi ha molts més per metre quadrat. Sí? Au, va, xiques! Agarrem les ferramentes, va! Au, no! Per ahí, no? Espera. Mira, me la posa també. Ja és per això, va. Que sí. On estan els fantasmes? Au, vinga! En l'assemblea de presidents.
parlar d'ací, que així tota la gent està morta. Mira, què mania tens, que no me mots! Però que estan morts! Però, nene, que tu també tens coses mortes des de fa temps i no me n'han anat de això. Encara que no m'has anat des de fa temps. Tu m'entens? Espera, compararàs. No, que si comparem, segons en què, igual és perdent. I ara te queixes. Però què m'estàs dient? Pues mira, que igual me fa més cosquerelles el vampidocumentalista i serrare que tinc que quan tu i jo estem en el llit. I me dius això? Si sempre que acabem me dius molt intens, molt intens. Intens vol dir poc. Poc! I que ja no t'aguante més. Que tu no m'entens. Jo vull ser falla el matxor i no m'entens. Mira, o I saps què esta te gent dic? m'entén. Saps què te dic? Què? Que així te quedes. A més, que jo me'n vaig amb una altra, que mantenga i que em done tot el que vull. ¿Ah, sí? Sí. Aquí. Mira, amb ta mare! ¡Oye, lo que me dic! Pues mira, ponme i vol que no va, imbècil! Ah, però escolta, però estar en la mare, primer hauràs d'esperar a que isca del bate. I primer a que isquen les prunes de ella. Mira este, que estan tots morts. I a mi què? Ah, jo el que vull que se faci el macho. Què se pensarà este que volen fer en la seva faci el macho? Matar-me? Vamos. Matar-te? Hola, soc Pòstuma, la fallera major. Pòstuma? Sí, això dic. La fallera major pòstuma. I descansa en pau per fi després de tot un any de regnat. M'ha dit quasi guapo que tinc que assessorar-te. Però és que no tinc temps, saps? No patis que guapa, que ja m'apanya jo. No, ja t'apanyaré jo. I de part que sí, que ara vindran unes amiguetes i veuràs que bé me passaron. No sé, la veritat és que tinc pressa, no tinc temps. Ai, què m'has fet? Ai, és que se m'ha quedat amb entre les dents. Hola, que està burlada, No hi ha ningú més roïna que està que les misses del Palau. Mira, ara mig Fuster i la Roixalola. Pòstuma, el teu platge està bo i amb fundament. Ja s'ha acabat amb la nova fallera major en la que la gent s'espera. Pues és que no he pogut, no parat de parlar. Que volia matar-me sobre bruixat. Correcte! Pues si no és res, un tall ahí en el coll, que això no se nota, dona. Però si és de fallera major, tens que matar a la nova! Ai, i a què professional eres? Com? Clar, que pensaves que t'anaves a salvar? Eres fallera major bonica. Tendries que haver-te sust i que t'ha tocat molt. Exacte, és com en el conte de la Bella Dormer, però sense ser guapa i sense estar dormint. Jo m'espero millor. Tu mai seràs millor que jo. Ai, però què m'has fet? Que no me puc moure. Sou bruixa, vas a dir tot el món que la fallera major Pòstuma és una mortalla. Oh. I si no n'hi ha fallera major entrant, a que largue, a que largue, a que largue. És que no és just. Jo l'únic que volia ser és fallera major una altra vegada. Collins. Però bé, oblidem el passat. És moment de mirar cap avall. Vale, i ara què? Ara anem a començar en la que l'altre. Llarga, perquè me tens en els cuells. Aquesta vegada, Pòstuma, compliràs la teua meta. No com estoy jo, que se quedaran lejanes. Fa molt, Ens estàs cridant veres? No. És que eren uns altres temps, Sí, això ja t'ho dic. Ai, estaven nosaltres, però és veritat que van ser nostres. Vaig a ser van ser. I a més, 8 voltes es presentaren a la COP. I les 8 voltes es tiraren la primera ronda. Pobretes, per això dos presentaren a un xeix, Ens va marcar. Sí, ja està oblidat. Sí, millor oblidat. Està tot escrit en el nostre llibre. La fallera major Pòstuma, les eternes presentades a la COP i la mare que les va parir. El menú més que Stephen King. Però bé, ara te parlaré de la que que lo primer si te vas a presentar a la COP és la preparació. A veure, així tinc el test que va fer el titular. I xica, tens pitjor puntuació que Soraya en Eurovisió. Sí. A veure, test de cultura general. Et diré unes paraules i contestes el que penses que és.
Vale? Val. Solo ya. Un carrer. Capital de Estados Unidos. Florida. A propósito, ¿A propósito de qué? Costa Rica. Unas galletes. Perfecta. El més important del viatge. Ay, que me resalten les mamelles. Apunyalades per l'esquena. Qui és la millor? Jo soc la millor, Qui és la millor? Jo soc la millor, I ara, aprèn el rodatge. Ay, me muchísimos cócteles. Ai, això és per el sexe. ¿El qué? Sexe en Nova York. ¿Y Nueva York? Perfecta. Això està sosset, massa sac de xurat. Ui, és que l'he tirat un os de president de falla. Ai, mare, però què vols? Xurat de xunta de presidents. A vodka, sapos, culebres i tot el que és per la boca d'una candidata. Molta víscera, bilis estomacal, esperit d'un assassí. Un paper que diu Witzel, fallera major, que jo sí que puc. Per al xurat. Sí. A veure, veig per a les punyalades i això què és? Ai, és Ferran, el meu home. És que així naix Ja corre la lluna. El calder que fa xup-xup setmanes. Tot està preparat per a la que largue. A que largue, a que largue, a que largue. A que largue. Mira, collons són estos bruixes, És que de veritat, sempre la mateixa cantinera, la cantinera de tots els anys. Si encara tinc la raó con Pepe i encara me voldrán matar i tots. Ai, mare de Déu. Jo sí que ho vaig a matar. Perquè esteu bojos. Quina presentació m'esteu donant, sí? Quina presentació. Veig que ja s'està agarrant la fallera major. Segur que ha sigut una experiència enriquidora. Sí. Ella sí que volia enriquir-se, sí. Però el breu eixe que ha fet amb Carmen de Mairena i la bruixadora. Escolta, president, que jo me faig. No pas. Precisament. Hem vingut tots aquí per a un dels teus moments més esperats. El nomenament. Et vaig dir que signares. I vaig signar. Ara cal complir-ho. Ai, però és que en el contracte no posava res de cadenes, Ara t'encadenarem la lletra xicoteta volguda, la lletra xicoteta. I te convertirem en lo que nosaltres rancis, armats, podrits, pestilents, oblidats. Les nostres falles estan més que mortes i tu deus anar a la moda que s'afila. Per això eres la nostra fallera major. Però què feu, desgraciats? Auxili! Estos monstruos no te van a fer res! I ni agaste les neus! Ale, fills de la Bet, quan heu fliparem el meu saque! Paco, anem gimnasi. Ves igual i us en fallera major. Anem a la nostra presentació. Busquem el verdader sentit de la festa. Que en esta casa les falles són per a morir-se. ¡Qué broma! Chica, ¡Serigracia! Claro. Es que de verdad... paga la cota. Y una paciencia terrible. Que no sentit el món. Com van estar mortes les falles? Si les falles estan més vives que mai i ressorgirem perquè sempre ressorgim. Les falles poden cremar, fins i tot fatal, poden cansar, inclús decebre i desencantar. Però això és un moment, no és la sensació, en realitat. De sobte tens la solució i tornarà eixa emoció, amb la il·lusió de fer la festa la més gran.
y ser fallet és un deler, l'orgull abraça com ho fa un monument, siga el cau bé al casat, cantant del temple calfat, anant de caminar o frena o plorant de la crema, resorgirem un altre any de la senda laica nova, esperança del fallet, som així sempre serem, al cel ben fort cridarem, retornarem, resorgirem. Fem bé la festa i no vull aportar millor que escalle, fem bé la festa, perquè el més probable serà que falle. fem bé la festa, Així només volem gent que treballe. units a la resta, farem bé la festa, tindrem bona festa, tots junts a la resta. En la germanor tot tindrà sentit, deixarem a banda l'odi pervertit. Fem festa! Units a la resta, farem bé la festa, tindrem bona festa, tots junts a la resta. El fallet treballa en el coneixement, esperant que arribi el seu renaixement. Units a la resta, farem bé la festa, tindrem bona festa, tots junts a la resta. Resorgirem, retornarem, resorgirem i la festa farem. ¡Qué barbaridad! Y te prometo que mai més m'enfadaré quan vagis a les juntes. I t'acompanyaré al teu indumentarista, Mira, ja, anem a entrar ja que damunt està plegant. Va. Mira, arribem a temps a l'important, l'única cosa important. Ai, sí, per a que la nostra festa renaixca de veritat, per a començar el cicle d'una vegada més, per a que la nostra festa ressorgisca de la mà d'una dona, Maria Dolores Contreras, la nostra Dolo, que avui per fi va ser nomenada com a fallera major. Ui, quina il·lusió! Dames i cavallers, molt bona nit i gràcies per la seva presència. M'imagine que hauran tingut una entretinguda nit i no els haurà faltat de res. Somriures, records, inquietuds, satisfaccions, moltes vivències al llarg del nostre propòsit d'enguany. Però ara ja han aterrat i no han pogut elegir un lloc millor. El marc incomparable del llar antonià de la nostra ciutat. Es tracta del punt culminant d'aquesta nit emocionant. Anem a acompanyar a una dona que ha sigut elegida fallera major del seu barri, el barri de la seva falla, en l'acte més esplendorós de la seva festa fallera, la seva presentació. Anem a començar engalanant l'escenari. En primer lloc, demanem la presència del nostre estandard. L'estandard de la falla, Antoni Pardo i Voltant.
l'home que intenta posar ordre en aquest conjunt. Una persona la qual lluita amb sentiment per la nostra comissió. La presència del nostre president. President de la Falla, Antoni Pardo, Vicent, Martínez i García. Ens falta l'emblema de les falles del 2015. Una Regina amb un somriure dolç i uns ulls que embelesen, que ha representat a la nostra falla i que posarà el broche d'or en aquesta nit d'il·lusions. Anem a presentar a una altra Regina que fa un any també fou presentada en aquest mateix lloc com a fallera major de la falla Antoni Pardo de Torrent i que ha tingut la sort d'haver viscut, ben rodejada dels seus, un any senzillament extraordinari. Ella rebrà a totes aquelles falleres per a imposar-les la banda de cor d'honor. Verònica, quantes vegades has escoltat el teu nom durant el regnat? Avui vius el fi d'aquest magnífic any, un somni, un record imborrable que sempre portaràs en el cor. Demanem la presència en aquest escenari de la nostra fallera major de l'any 2015, senyoreta Verònica Esteve i Mora. la seva cor d'honor. En primer lloc, senyoreta Ana Romero Clemente.
conèixer, una il·lusió que compartir, una retxina per admirar. Doncs bé, aquesta nit ho tenim tot. Arriba el moment més especial d'aquesta nit. Només queden uns quants metres que recórrer per a aquest teatre per a començar més fort, si cap encara, un any ple de somnis. Anem a rebre la Regina que enguany, i des del primer moment de ser nomenada, és l'encarregada de fer-nos somriure al seu pas. Una fallera de cor, espontània com ella soles, treballadora com la que més per la seva falla. Amb tu mai falten rises i fas que la gent et vulga. Sé que portes temps esperant escoltar aquestes paraules. Canta els ulls i gaudix-les, perquè sempre les portaràs gravades en el teu record. La comissió de la Falla Antoni Pardo presenta la seva Regina i ho fa de la manera més espectacular. Aquest és sense dubte el motiu fonamental de la nostra festa. I ara tenim l'honor i la satisfacció de presentar a la fallera major de la Falla Antoni Pardo 2016, senyoreta María Dolores Contreras i Magaña. We are the world's people, different yet we're the same. We believe in a dream, praying for peace and healing. I hope we can start again. We believe in a dream. So if you ever feel the love is fading, together like the stars in the sky, we can see, we can shine.
Fallera Major a Verónica Esteve i Mora.